tal? Benvinguts de nou al nostre canal de psiquiatria en català, Psiquiatub. En el dia d'avui esbrinarem com hem arribat fins aquí, fent un repàs a la història de la psiquiatria i tirant una mica més enrere, o bastant més enrere, a la història dels trastorns mentals o cerebrals en general. Això ens permetrà entendre millor el marc teòric de la resta dels capítols. Estructuraré aquesta explicació entorn a 5 grans avenços o revolucions de la història del coneixement en psiquiatria. Al principi de la història, tota malaltia s'entenia com un fenomen sobrenatural i era el resultat de la interacció entre la humanitat i els esperits o déus que a vegades eren benèvols i a vegades eren maliciosos. Els meus col·legues, els sanadors de l'època, treballaven d'una manera una mica diferent de la que fem avui i intentaven mediar entre aquests dos mons mitjançant rituals més o menys sofisticats per retornar la salut als seus pacients. La primera gran revolució de la que parlarem va ser passar d'aquesta interpretació sobrenatural a buscar explicacions basades en la realitat física i natural. Bàsicament, allò que es podia veure i que es podia tocar. Això va passar, per exemple, a les primeres grans civilitzacions. Per exemple, en l'antic Egipte o en les cultures precolombines van decidir practicar la trepanació. Això és, la perforació del crani amb la intenció d'arribar al cervell, com un intent de sanar aquelles conductes que estaven greument alterades, intentant modificar aquest substrat físic. I la Xina també va ser pionera en el descobriment d'ungüents i substàncies per tal de curar aquest tipus de malalties. La segona gran revolució va estirar una mica més el fil en aquesta direcció i va permetre ordenar o sistematitzar els coneixements obtinguts mitjançant la raó. El centre d'aquesta revolució va ser, com no, la Grècia clàssica, al voltant del segle V abans de Crist. Hipòcrates, l'avi de la medicina, va començar a classificar aquelles alteracions visibles en malalties concretes i ens va deixar noms com la histèria, l'epilèpsia, la mania o la melanconia. Hipòcrates també és conegut per treballar per separar cada cop més la ciència de la religió. Uns 400 anys més tard, durant l'apogeu de l'Imperi Romà, Cels va ser el primer a assenyalar les virtuts de la relació entre metge i pacient a l'hora de tractar diferents tipus de malaltia cerebral. Però tota aquesta interpretació natural no sempre va ser adequada i es van inventar teories sense gaire fonaments, com per exemple la dels 4 humors, segons la qual la depressió era el resultat d'un desequilibri entre les 4 substàncies fonamentals del cos: la sang, la flema, la bilis negra i la bilis groga. Per acabar amb l'època clàssica, hem de parlar de Galè, un metge grec que va viure durant el segle II abans de Crist i que va deixar escrit un dogma de coneixement científic que es va fer servir a Europa de manera incontestable durant els següents mil·lennis. En el camp de la salut mental va aportar les primeres descripcions detallades d'això que anomenem deliris, i va parlar de coses com la depressió, l'ansietat o la hipocondria. I just quan semblava que s'estava avançant, comença l'edat mitjana, un pou sense fons on no es va avançar gens a l'hora de conèixer les diferents malalties psiquiàtriques i a tractar les persones que les pateixen. El marc mental d'aquesta època consistia a veure les alteracions de conducta com manifestacions diabòliques i les persones que les mostraven eren estigmatitzades, aïllades i sovint empresonades i torturades. Això va tornar a redreçar-se de cara al Renaixement i la Il·lustració, al segle XVIII. I és aquí on trobem la nostra tercera revolució, protagonitzada per un personatge clau, Philippe Pinel. En Philippe era el director mèdic de l'Hospital de la Pitié-Salpêtrière de París, un autèntic monstre d'hospital. Segons els registres de l'època, va arribar a tenir més de 10.000 llits, més de 10 vegades la capacitat actual de qualsevol hospital d'Espanya. Pinel és conegut per haver equiparat els trastorns psiquiàtrics amb les malalties mèdiques, afirmant que totes elles tenen un substrat físic conegut o no. Va descriure una primera classificació moderna dels trastorns mentals i va començar a aplicar el que ell anomenava tractament moral. En lloc de lligar els pacients amb trastorns psiquiàtrics amb cadenes durant tota la seva vida, va decidir alliberar-los. I d'aquí el seu nom, Philippe Pinel, el trencador de cadenes. També va idear una sèrie de tractaments innovadors, com per exemple afavorir el contacte social, el dibuix, la música o el passeig. Ja veieu com aquest gest, que ara pot semblar tan senzill, en una època on no hi havia medicació ni teràpies específiques, va suposar una autèntica revolució. La quarta revolució ja està situada al segle XIX i està protagonitzada per 2 personatges que d'alguna manera van mantenir 2 posicions completament oposades pel que fa a la conceptualització de la malaltia mental. El primer d'ells era Sigmund Freud, el pare del psicoanàlisi,
Ell creia que la causa dels trastorns mentals era ambiental, és a dir, que es construïa a partir de les experiències que anàvem arrastrant al llarg de la vida, com per exemple els traumes. Algunes d'aquestes experiències es reprimien a l'inconscient i, a l'entrar en conflicte amb els valors propis o els valors socials, s'expressaven en forma de símptomes psiquiàtrics. Per tant, el terapeuta havia de rescatar aquestes experiències, fer-les conscients i explicar-ne el significat per tal de tractar els pacients. L'altre personatge del qual us volia parlar és Emil Kraepelin, un psiquiatre alemany que mantenia que els trastorns psiquiàtrics tenen causes biològiques, és a dir, que hem de buscar només dins del cervell i de la genètica per entendre'ls. Conseqüentment, va fundar diverses institucions amb l'objectiu de fer recerca sobre temes com la genètica, la bioquímica o l'epidemiologia dels trastorns mentals. Aquest psiquiatre també és mundialment famós per separar la bogeria en dues categories diferents. En primer lloc, els trastorns del pensament, que incloïa la demència precoç, el que avui coneixem com a esquizofrènia. I en segon lloc, els trastorns de l'estat d'ànim, que llavors incloïa la psicosis maníaco-depressiva, el que diem avui trastorn bipolar. Aquesta distinció tan senzilla va obrir camí a la psiquiatria tal com l'entenem avui dia, i també va obrir camí a les guies classificatòries que també fem servir avui dia. Durant la resta del segle XIX, i com passa en altres camps del coneixement, també s'avança molt a nivell científic, especialment en la comprensió del cervell. Destaquen molts personatges que segur que et sonen. Un d'ells és l'espanyol Santiago Ramón y Cajal, un neurocientífic que va descobrir que la neurona era la cèl·lula o la unitat fonamental del cervell. Un altre personatge important va ser Ivan Pavlov, un científic rus que va estudiar com s'associaven les diferents idees dins del cervell, el que anomenem com a condicionament. Però ojo, perquè també van haver-hi molts moments negatius en aquest moment de la història, com per exemple quan es va utilitzar un diagnòstic absolutament inventat, l'esquizofrènia tòrpida, per tal d'empresonar els opositors polítics de Stalin a la Unió Soviètica. L'última revolució de la que us vull parlar, la cinquena, és potser la més important. Fins ara, si us heu fixat, totes les revolucions feien referència a com es percebien les malalties psiquiàtriques o quines actituds es tenien davant d'elles. Però de tractament, poqueta cosa. No és fins la dècada del 1950 que es descobreixen els primers psicofàrmacs, que són aquells fàrmacs que permeten tractar els símptomes psiquiàtrics. Antipsicòtics com la clorpromazina o antidepressius com els tricíclics van ser realment els primers tractaments específics i efectius a l'hora de tractar els trastorns mentals. D'aquesta manera, les institucions que encara empresonaven els pacients amb trastorns psiquiàtrics van anar tancant una rere l'altra, i aquests es van poder anar incorporant progressivament a la societat. Anirem parlant d'aquests psicofàrmacs a la resta dels capítols. Fins aquí hem conegut les bases històriques de la nostra disciplina. No obstant, en les últimes dècades s'està produint una autèntica revolució, i aquesta està protagonitzada per la neurociència. En el proper capítol farem 5 cèntims dels seus principis fonamentals. Ens hi veiem!